realment el pes que podia tenir fa uns anys aquesta identitat com a persona amb un trastorn bipolar, doncs realment s'ha diluït molt en el meu dia a dia. Doncs no ho tinc tan present, tot i que vagi el psicòleg, tot i que pateixi com qualsevol persona. Suposo que el fet de no medicar-me ja, doncs, també és un fet que no em recorda cada dia, diverses vegades al dia, doncs, que tinc un trastorn mental, perquè nosaltres cada vegada som més persones les que creiem que aquesta millora recau amb les relacions socials que tenim dins la família, amb els amics, amb els veïns, amb la comunitat i de quina manera doncs se'ns veu i, per tant, quines oportunitats tenim per desenvolupar un projecte de vida digne, amb un treball de qualitat, on puguem decidir doncs, en què volem invertir el nostre temps i quins són els nostres somnis i les nostres il·lusions.